Comencem, si cas, haurem de fer menció, secretària, a l'absència del regidor de... Com es diu? Sumem. De Sumem, amb el qual... Sumar per la llacuna. Sumar per la llacuna. Sumem és un altre. Sumem per la llacuna, amb el qual no ha donat cap tipus de notificació per la seva absència, el qual pren nota. El nom? Pep Burgoli. Si em permeteu, tant nosaltres com els que esteu aquí, permeteu-me primer que tot fer una salutació especial a la secretària interventora, la Georgina Roca, que, com tots sabeu, ens ha tret d'aquest tap que teníem, que hem estat 3 mesos pràcticament, diguem així, bloquejats. I us diré totes les gestions que vàrem fer des d'aquí l'Ajuntament. Vàrem fer, quan es va jubilar la Maria Antònia, automàticament ho vam comunicar a la legal, és el Departament d'Administració Local, en el qual és la que fa la gestió diguem-ho així, el tema dels secretaris i els secretaris interventors i tal. No ens va donar cap solució. Ens vam posar en contacte amb la Diputació, tampoc, el Consell Comarcal, i llavors també des d'aquí també vull agrair al Ton, que està aquí, la tasca que ens va fer des que ens vam trobar així, fins a final d'any. Ens van donar un període, diguem-ho així, provisional, però vam arribar a final d'any i vam tenir la tasca que va fer perfecta, el Ton, no podia exercir-la perquè no estava oficialitzat. I reitero aquest agraïment tant amb tu, Georgina, com amb tothom, tu per la tasca que has fet i tu per la... I a veure si saps que vam venir allà a demanar auxili perquè, com sabeu, els que no ho sabeu, ella és secretària interventora de Carme i d'Orpí, i llavors acumula unes hores que ens vam posar d'acord primer amb ella i després amb cada ajuntament per tal que es pogués acumular, diguem-ho així, unes hores per exercir de secretària interventora. Amb aquesta actuació, amb aquesta gestió, vam poder desbloquejar tot el tema parat administratiu i de tot tipus que teníem. Nosaltres, tant vosaltres com nosaltres, secretària, farem la tasca més fàcil que puguem fer, cadascú amb les seves formes de defensar tot el que cadascú té, però per la nostra part, i també espero que tots vosaltres també facilitem la tasca perquè et sigui més fàcil. Com he dit abans, el pròxim ple és un ple ordinari. Avui és un ple extraordinari. També us diré, els que veniu, i és d'agrair els que veniu, i també vosaltres, els que esteu aquí a la taula, ella, la secretària, després del ple, sempre hi ha pregs i preguntes. Hi ha el ple ordinari que tenen dret els assistents i el qui sigui a fer les preguntes que es creguin oportunes i si es pot contestar, es contesta i si no es contesta. Això amb el ple ordinari. I amb el ple extraordinari no hi ha diguem-ho així, com ho diríem, aquest ordre en el qual es permet fer les preguntes. Però, com que fa temps que no fem cap ple, la secretària, quan acabi el ple, ella s'anirà, i llavors aquí nosaltres, perquè les preguntes que es fan després, la secretària interventora, són preguntes d'equip de govern, grup de l'oposició, públic assistent, i llavors aquestes preguntes, diguem-ho així, la secretària, amb ella no li importa, és a dir, no és del seu, diguem-ho així, obligació estar aquí. Vull dir que ella, després del ple, diguem-ho així, es retirarà i ja haurà fet la tasca del ple. Nosaltres, com que encara que no sigui ple ordinari, també admetrem avui qualsevol pregunta que vulgueu fer, perquè portem 3 mesos o 4, diguéssim, sense poder fer cap ple, i llavors també hem de ser lo suficient, entre
entre tots, fer-ho fàcil perquè qualsevol cosa que es vulgui parlar aquí, tant a nivell del grup com als assistents. Dit això, en fi, avui hi ha tres punts, amb aquest ple, és un ple extraordinari. Repeteixo, el del dia 25 serà ordinari, que és el que toca cada 3 mesos. I hi ha 3 punts. No. Jo no sé si no s'ho pagava Sí. completament desproporcional. Molt bé. És el regidor que faltava. Ja pots fer això, sí. Molt bé. Bé, hem explicat, si permets, hem explicat el funcionament de com hi ha el ple, el tema de l'hora de votar a favor o en contra, en vez de dir si s'aprova o no s'aprova, nosaltres, jo diré vots a favor, aixequem la mà, vots en contra, els que això, abstencions, etc. Com feu allò al Consell, ho feu així, doncs aquí ella també ho acostuma, vull dir, li és més fàcil així. Hem explicat una miqueta per informar-te, diguem-ho així, hem agraït la gentilesa que la secretària interventora, la Justina, ens hagi volgut treure d'aquest, diguem-ho així, aquest tap que teníem, en el qual li hem agraït la gentilesa de venir a donar-nos aquest cop de mà i també hem agraït la tasca que fins ara ha fet el Ton fins a final d'any, amb estar allà, el Ton fins allà, en el qual també va ser una forma transitòria, però a final d'any ho vàrem tinguer diguem-ho així, de finalitzar. Hem parlat de diverses coses, però anem al que toca. Avui hi ha aquest ple que és extraordinari, t'informo amb tu, que has vingut tard, i del dia 25 hi ha el ple ordinari. El ple ordinari, el 25 també a les 6 de la tarda. Ho fem a les 6 perquè ella viu a Sant Feliu i també li fem més fàcil després que li sigui més fàcil el seu retorn cap a casa seva. Després del ple, la secretària es retirarà, perquè ja ha fet la seva tasca, i nosaltres, com a equip de govern, donarem opció a qualsevol pregunta que es vulgui fer aquí i també als assistents. Això és el que m'he estat parlant una mica al paral, perquè et posis una mica al corrent del que m'he estat parlant. Avui hi ha tres punts. El primer punt és la proposta d'acord de l'aprovació del pressupost general per l'exercici 2024. El segon punt és la proposta d'acord de l'aprovació de les retribucions dels càrrecs electes. I el tercer punt és el sorteig de membres de la mesa d'eleccions del Parlament de Catalunya del dia 12 de maig. Com sabeu, aquest punt després anirem a baix i com que és un sistema informàtic en el qual surt, no és com abans que podíem, recordes com ho fèiem abans encara? Jo això no ho he vist en l'ordenador. Bueno, jo ja poc posàvem, abans funcionava de la seva manera. Els pobles, els que tenien una carrera universitària, eren els que s'escollia com a president i els altres eren els vocals. Llavors triàvem, que no m'agrada, és broma. Però bueno, vull dir, anava així. I ara, com és natural, hi ha el sistema informàtic que dona peu als tres possibles. També, i com que també aquest senyor ha sigut uns anys regidor també, i vull dir, també ja sap com anava, de vegades amb aquestes eleccions, diguem-ho així, informàtiques, nosaltres, o tots nosaltres, coneixem el poble. I de vegades, amb tots els aspectes, perquè sigui més fàcil diguem-ho així, les eleccions i tot el que comporta després l'escrutini, tot això, bom, si surt un com a president que tots opinem que potser no té la talla de ser president, si hi ha unificació de criteri, tornem a votar. Això és perquè la cosa, sense despatxar ningú, però a vegades ens hem trobat, si no rectifiquen, és a dir, que ens hem trobat en algun cas, que esclar, jo que repeteixo, aquí no es fa cap discriminació, però per fer-ho més fàcil.
Molt bé, vinga doncs. El primer punt, secretària, el primer punt és la proposta d'acord de l'aprovació del pressupost general de l'exercici 2024. Si vols exposar una mica d'això. Sí, us llegeixo a continuació, si us sembla bé, la part resolutiva. Es proposa l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar el pressupost general de la Corporació pel 2024, d'acord amb el resum consolidat per capítols que queda especificat en l'annex que s'adjunta a l'expedient. Aprovar les bases d'execució del pressupost del 2024. Tercer, aprovar la plantilla de personal de la Corporació per a l'exercici 2024, que comprèn tots els llocs de treball reservats a funcionaris, personal laboral i personal eventual, segons la relació detallada que s'incorpora a l'expedient d'aprovació del pressupost. Quart, sotmetre el pressupost i la plantilla aprovats inicialment a informació pública per un termini de 15 dies hàbils, mitjançant anunci exposat al taulell de dictes de l'Ajuntament i publicat al butlletí oficial de la província, a efectes d'examen de l'expedient i possibles reclamacions davant d'aquest ple. Tot fent constar que, de no presentar-se, l'expedient esdevé aprovat definitivament sense que calgui l'adopció de cap acord ulterior. I cinquè, un cop aprovats definitivament, publicar el preceptiu resum per capítols del pressupost i la plantilla al taulell de dictes del POC, així com també la plantilla en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, trametre una còpia certificada d'aquesta Subdirecció General de la Funció Pública Local al Ministeri d'Administracions Públiques i de la Direcció General d'Administració Local de la Generalitat de Catalunya. Molt bé. Abans de posar, diguem-ho així, a votació, voleu fer alguna esmena sobre aquests punts del pressupost? Voleu intervenir? Voleu fer alguna cosa? Bueno, nosaltres realment votarem que no al pressupost, no perquè creiem que estigui mal fet, sinó perquè creiem que hi ha certs punts que s'adeqüen això, sinó simplement perquè, tal com s'havia demanat des de l'inici de la legislatura, de poder participar tots els membres del consistori en aquest treball conjunt, no se'ns ha convidat, se'ns va plantejar a l'octubre que se'ns convidaria, al desembre es va fer una reunió prèvia on se'ns va dir que se'ns facilitaria aquesta primera proposta d'un bon projecte de pressupostos. Al gener, a finals de gener, se'ns va enviar aquell primer esborrany, que òbviament ara s'ha vist modificat per un treball posterior i en 2 dies ha sigut difícil poder analitzar en detall, per tant, al no haver pogut ser partícips d'aquest pressupost no ens el sentim tampoc al 100% propi i per tant votarem en contra. Vols intervenir, Paco? Sí. Nosaltres teníem moltes ganes de votar-lo a favor i ens agradaria molt fer-ho. Entenc els arguments dels companys d'Esquerra Republicana i els comparteixo plenament, però a mi m'agradaria fer-li un vot de confiança. Nosaltres en aquests pressupostos, a banda de les formes que són millorables i aquest any ha fet algun tímid gest per millorar, jo crec que en el fons són uns pressupostos on a nosaltres ens agradaria veure més que un dia a dia, un anar passant, ens agradaria veure una estratègia, unes prioritats, un plantejament d'ingressos, un plantejament de despeses una mica més això, pensant en estratègia i no simplement en tenim aquests pocs diners i els anem administrant amb el dia a dia a l'espera que ens arribin subvencions per acabar la intervenció de la carretera de Torrebosqueta, per fer Calvagí Ferriol. A nosaltres ens agradaria veure més boscos, més aigua, més pensar en el futur. Llavors, com que són els primers pressupostos de la legislatura, els volíem votar a favor, no ho farem per aquestes qüestions que hem exposat, tampoc volem votar-los en contra, per tant deixarem una abstenció elegant a l'espera que l'any vinent els puguem votar a favor si veiem això una mica més d'ambició, una mica més de projecte i una mica més de diàleg i participació a l'hora d'elaborar-los, que confiem que serem capaços de fer-ho. Li donem... Molt bé, doncs anem a les votacions. Vots a favor? 4 vots a favor. Vots en contra? Abstencions? Molt bé. Perfecte. Doncs queda aprovat per majoria absoluta. Molt bé. El punt número 2 és la proposta d'acord de l'aprovació de les retribucions dels càrrecs electes.
Ai, gràcies. Ja està, no? Sí. D'acord, doncs procedeixo a llegir la part resolutiva. Sí. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar les següents dotacions en concepte de retribució per a l'alcalde i els regidores de la corporació, aplicant com a elements de càlcul el nombre d'hores de dedicació i la responsabilitat de cada membre de l'equip de govern en el desenvolupament de les seves tasques i en funció de la responsabilitat que porta implícita cada regidoria. Josep Parera Tort, alcalde, el 25% de dedicació, que són 10 hores setmanals, amb un salari brut anual de 15.424 euros. El senyor Xavier Trillas Camps, amb una dedicació de 15 hores, que correspon a 6 hores setmanals, amb un sou de 9.040 euros. La Sandra Juliàs i Bages, amb una dedicació del 15%, que són 6 hores setmanals, el sou de brut anual de 9.040 euros. I el Josep Martí Morgades, amb una dedicació del 50%, corresponent a 20 hores setmanals, un sou brut anual de 16.296 euros. Segon punt, publicar aquests acords al portal de transparència de l'Ajuntament de la Llacuna. I tercer, exposar al públic el present acord al butlletí oficial de la província i al taulell de delictes de la corporació, a tenor del que disposa l'article 75.5 de la llei 785, 2 d'abril, reguladora de bases de règim local. Voleu intervenir amb alguna cosa? Sí, bé, nosaltres des del nostre grup celebrem que s'han regularitzat el cartipàs, diguem-ne, aquestes indemnitzacions que vam veure que eren indegudes amb la llei a la mà de la base de règim local i per tant, a més, nosaltres hi havíem posat sobre la taula i havíem dit més d'una vegada que creiem que la gent que fa un servei a la ciutadania i que dedica una sèrie d'hores al servei a la ciutadania, amb el que implica de renúncies per conciliació familiar o laboral, han de veure compensada també aquesta tasca per tindre també un incentiu i una compensació per la pèrdua del poder adquisitiu per la reducció d'hores laborals. I per tant, no veiem malament que fos en forma de sou, al contrari, creiem que era una manera de reforçar el càrrec de regidor o d'alcaldia, en aquest sentit, i per tant celebrem que per fi s'hagi regularitzat. No entrarem en la dedicació, que vostès sabran com s'han repartit les hores, per tant, simplement celebrem que haguem arribat a aquest punt. Molt bé, voleu després intervenir això? Molt bé. Vots a favor? 7 vots a favor, aprovat per unanimitat. Molt bé. El tercer punt és el sorteig de membres de la mesa. En quant a això, teniu vosaltres? Sí. Ho tenim ells? Sí. Ho tenim? El tema de les subvencions? Sí. Tenim. Ho tens, això? Sí, ens ha arribat. Com que has dit que volia treure més aigua, més boscos i més tot, això dic, potser has vist les subvencions que tenim. Sí, ho hem vist. Molt bé. El sorteig de la mesa, que anem baix. Tenim que anar baix, no? Sí. Llavors voleu tornar a pujar, fer preguntes o alguna cosa? Nosaltres, com que O vols estar els 5 minuts més aquí? Vols quedar-te 5 minuts més o baixes baix i ja baixem? Per part nostra, nosaltres en el plenari d'avui no farem plens i preguntes perquè com se'ns ha informat que la setmana vinent hi haurà un ple ordinari, preferim de forma distesa preparar-ho bé i poder-ho entrar també perquè ho podeu preparar. Molt bé. També? Vosaltres voleu intervenir amb alguna cosa? No? Doncs moltes gràcies a tots i a totes. Ens emplacem al pròxim ple i anem a baix a buscar a fer el sorteig i els membres de la mesa.